penso que ser emprenedor és una actitud, és no voler-se acomodar. És, bàsicament, doncs, voler millorar, voler fer més i voler anar més enllà. Un emprenedor ha de ser un traductor d'idees. Has de creure que aquell projecte, aquella idea que tens, la podràs tirar endavant. Un emprenedor ha de ser perseverant, ha de ser una persona que no s'arronsi per qualsevol problemàtica. Ha de ser una persona doncs, que valenta, que sigui perseverant, perquè doncs, ha d'estar disposada a caure moltes vegades i aixecar-se. Un emprenedor és una persona que lluita per als seus projectes i les seves idees. L'emprenedoria, per afrontar-les, necessiten, a banda de valors i de capacitat i de formació, doncs, a dia d'avui, finançament. La nostra capacitat innovadora ens ha de definir com a territori. El que porta l'emprenedoria i la innovació a la societat és un avenç continu. Penso que el que porta la innovació és competitivitat. El creixement de l'economia local i també crec que és molt important la retenció del talent al mateix territori on es produeix aquesta innovació. El que ha de comptar és a casa, és a dir, emprendre amb gent de casa i innovar, i també que la gent de casa sigui tan preparada que sigui interessant per gent de fora venir aquí, però ja no pot ser produir, sinó ja a desenvolupar. Si s'innova, doncs aquestes empreses seran més competitives i tindran més bona salut. Si no s'innova, doncs, com hem vist desafortunadament a dia d'avui, doncs la crisi normalment doncs, els hi passa factura. Hi ha l'autoocupació, per una banda, hi ha el de noves tecnologies, però també hi ha un tipus d'emprenedoria que crec que és molt important i ha de ser, que és des de dins l'empresa. Els emprenedors de base tecnològica bàsicament es diferencien perquè el seu període de maduració per arribar al mercat és molt més llarg que amb d'altres tipus de negocis. Si una cosa els defineix és que el seu creixement a nivell internacional és molt important. Això demanda doncs, precisament també unes necessitats financeres molt importants. La Generalitat s'ha marcat com una prioritat número 1, doncs, a posar a l'abast les eines necessàries perquè els emprenedors doncs, puguin tirar endavant els seus projectes. En aquest sentit, l'administració amb el que ha de treballar més, sobretot, és en reduir tràmits i reduir el que són traves a les empreses per poder tirar endavant els seus projectes i, per tant, doncs, iniciar activitat productiva. Nosaltres hem creat un ecosistema d'innovació i emprenedoria. El concepte d'ecosistema innovador i emprenedor és un concepte que neix a entorns com, per exemple, el MIT, l'Institut Tecnològic de Massachusetts, on es creen unes condicions adequades perquè tota idea que neixi en el territori, innovadora, doncs tingui les màximes possibilitats d'èxit. No? El que pretenem és que qualsevol persona o qualsevol grup de persones que siguin emprenedors tinguin sortides a les seves necessitats. Tenir un ecosistema d'emprenedors i innovació que envolta aquest emprenedor doncs és realment molt important. És a dir, si una persona neix i creix en un entorn on el fet emprenedor està a l'hora del dia, és molt probable que aquesta persona doncs, tingui també aquesta mentalitat. Per això creiem que és molt important que anem coordinats no?, amb aquestes rutes i amb aquest ecosistema de l'emprenedor, perquè realment des de la universitat a les administracions, les escoles també, inclús prèvia a la universitat, les empreses i la societat, doncs junts puguem donar al final aquest suport a l'emprenedor perquè comenci i acabi. Sí, al Bages comptem amb una sèrie d'institucions i entitats que tenen com un dels seus principals objectius doncs, el promoure doncs, la creació de noves empreses. Al CTM ens dediquem a ajudar les empreses a desenvolupar projectes tecnològics amb bastanta vessant d'innovació, d'investigació i de desenvolupament. I ajudem a tots els emprenedors a intentar treure el màxim profit de les seves idees, ajudant-los amb tots els seus reptes tecnològics i formem part de la ruta de l'emprenedoria que l'Ajuntament de Manresa està intentant de promoure a la Catalunya Central. Dintre la universitat fem recerca i transferència de tecnologia, a més de la docència, doncs d'aquí sempre hi ha moments en els quals doncs, surten innovadors i surten projectes d'innovació i d'emprenedoria. La Cambra de Comerç de Manresa és una corporació de dret públic. Tenim assessorament jurídic, tenim assessorament econòmic, tenim internacionalització, formació,
programes de comerç i estem apostant directament és per la consolidació de les empreses i que creixin i baixar la seva mortalitat. La FUP és una fundació universitària. Hem apostat per fer una carrera que sigui generalista pel que fa als continguts, molt pràctica, anem a buscar que siguin alumnes molt competents, però també treballem de manera transversal durant tota la carrera, treballem aquesta actitud emprenedora. Acció és una agència adscrita al Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya que dona suport a les empreses catalanes. Des d'Acció sempre s'ha recolzat a les empreses que les definim com empreses de base tecnològica. El Parc Tecnològic de la Catalunya Central. Aquest projecte fa diversos anys que s'està gestant i l'objectiu és desenvolupar una infraestructura per acollir empreses de base tecnològica del territori i de fora del territori. Des del CATIC portem més de 3 anys intentant impulsar l'ús de les TIC i intentant fer que les TIC siguin estratègiques i que el sector TIC tingui la capacitat de créixer i de ser més potent, exportar, etcètera, etcètera. L'emprenedor, quan ho és per sempre. Es posa un clic, s'engega un clic dintre del seu cervell i veu oportunitats, tant de negoci com de crear, com d'innovar, en qualsevol de les àrees. I això és molt important. Aquest talent que tenen els emprenedors és el que no hem de deixar perdre. El missatge que hi dono a un emprenedor és que tingui una bona idea i que se la cregui i sigui constant a l'hora d'aplicar aquesta idea i portar-la endavant. El que és vital és treballar molt que la gent que tingui aquesta espurna emprenedora, aquesta voluntat, doncs que tingui molt clarament quin és el seu camí. Hem de deixar molt clar, la gent que, pel que sigui, decideix emprendre, doncs quins són els punts de suport que es trobarà de l'administració. Això és vitalíssim perquè emprendre sense xarxa és quasi impossible. Ens cal una xarxa, almenys, que ens doni aquest suport.